Jaume II, conegut com el Just, regnà entre els anys 1291 i 1327. Durant el seu mandat va tenir lloc l'expedició dels almogàvers a Orient, capitanejada per Roger de Flor, amb la conquesta del Ducat d'Atenes i Neopàtria. Les gestes d'aquest grup d'aventurers foren narrades a la crònica de Ramon Muntaner, que visqué els fets en primera persona, ja que estava enrolat en aquesta companyia de guerrers. El rei Jaume II, seguint els passos dels seus antecessors, continuà la política d'expansió mediterrània, amb la idea de conquerir Sardenya. És en aquest sentit que l'any 1307 convocà les Corts Generals, que se celebraren a la vila de Montblanc. L'escenari que acollí la nombrosa representació de notables fou l'església de Sant Miquel. El principal objectiu del monarca era aconseguir el suport econòmic per a l'expedició a Sardenya. Finalment, sembla que les Corts es resolgueren de manera positiva pel rei, que l'any 1323 pogué incorporar Sardenya a la corona catalano-aragonesa.